la forta tempesta d'abril, el sol que esclata les flors, un oasi amarg pels teus enemics, l'espurna que brilla a la nit. Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel, seràs un puny alçat al vent, i tu sols tu faràs vibrar 5 continents. Aquella que vas voler ser, i tu sols tu. Sempre heu estat al nostre costat. Ens cuideu. Ens estimeu. Sempre hi sou. I sovint no us veiem perquè no ens fixem. Però ara sí. A vosaltres, les nostres mares. A les nostres tietes. A les nostres iaies. A les àvies. A les nostres estimades besàvies. Ens heu explicat i hem escrit les vostres biografies. En molts moments ens heu sorprès i ens heu emocionat. Grans vides. De lluita i sacrifici. De superació. De dur patiment. Però també de moltes alegries i de gran felicitat. Ho sabem. Sempre fortes. Grans dones. Sou el nostre exemple. Sou el nostre referent. Sou el nostre model. I sou el nostre gran orgull. Gràcies per creure i no rendir-vos. Seguim la vostra lluita. Per vosaltres i per a vosaltres.